Míting final de campanya d'Iniciativa per Catalunya Verge, Esquerra Unida i Alternativa, als jardins de Frederica Montseny. Els ecosocialistes han fet balanç dels seus quatre anys al cobert de Viladecans i han marcat distàncies amb els seus fins ara socis a l'Ajuntament, fent una enèrgica defensa del patrimoni de la ciutat, els serveis públics i els espais naturals. Nosaltres formem una candidatura diferent, una candidatura honesta, modesta i que va ser amb tota la campanya en la humilitat. Perquè jo crec que la política ha de demanar perdó a la gent i la política ha de comprometre's a que mai més no es farà política sense la gent, política sense tenir la gent al seu costat, política sense aliar-se amb la gent. Nosaltres, amb tota aquesta campanya, el que hem volgut és donar la paraula a la gent i comprometre'ns amb la gent, no amb, amb grans projectes, sinó a fer una política per la gent gran, una política de les, de les voreres, una política de l'urbanisme en petit, de l'urbanisme el que diem de 5 segons. que és el que li faltava un semàfor i perquè la, la gent amb edat no arribava per creuar-lo. Iniciativa tanca així un període en el que ha estat al capdavant de les àrees de cultura, patrimoni, espais naturals i serveis socials.